La Unió Europea travessa una crisi política. Des dels seus inicis, la Unió Europea sempre s'ha basat en la comparació entre les dues forces més potents, el Partit Popular Europeu i el Partit dels Socialistes Europeus. En els últims anys, aquesta gran coalició també se'ls han sumat els liberals de Renou Europa. Però com et quedaria si et dic que aquesta cooperació està penjant d'un fil? En el si de la Unió Europea s'estava cuinant una nova llei que pretenia acabar amb el greenwashing de les empreses, és a dir, marcar productes com a ecològics i verds quan en realitat no ho són. Però el Partit Popular Europeu ha dit prou. La setmana passada, el Partit Popular Europeu, juntament amb els conservadors i reformistes europeus i els patriotes per Europa, dos dels grups més radicals a la dreta de l'hemicicle europeu, van firmar una declaració on demanaven a la Comissió que aturés el procés legislatiu. Ho van fer sota l'excusa que no s'eximia les microempreses de les noves restriccions per considerar un producte ecològic. La realitat, segons la proposta legislativa, sí se les eximia. Ara, els grups socialista i liberal adverteixen que la Comissió està començant a col·laborar amb la dreta més radical de l'hemicicle, i això podria fer tombar la gran coalició en la que sempre s'ha basat la Unió Europea. Tu què en penses? La Comissió hauria de continuar sent fidel a la coalició que tant consens genera la Unió Europea o hauria de començar a cooperar amb la dreta radical? Digue'm què en penses en els comentaris i no oblidis seguir-me per no perdre més contingut com aquest.